Com a diputat provincial i en nom del president de la Diputació de Barcelona, és un verdader honor estar avui aquí acompanyant-los a tots vostès a la inauguració d'aquesta exposició. La Diputació de Barcelona fa uns quants anys va acceptar la donació de la Masia Mariona, la que havia estat l'últim lloc de residència d'en Patxot abans de sortir cap a l'exili amb la seva dona, i van contraure un compromís contractual amb el donant, net del mecenes, net del senyor Patxot, però sobretot vam adquirir un compromís moral i intel·lectual amb la recuperació de la memòria immensa de Rafael Patxot. En aquesta línia es va crear el Consell Assessor de la Masia Mariona, que té fonamentalment com a sentit fer conèixer l'obra d'en Rafael Patxot. Per nosaltres, en Rafael Patxot representa una persona que podríem dir que fill de la seva època, amb les tragèdies que acompanyaven en aquella època a les persones. A mi, de les coses que més em sobten del Rafael Patxot és com va veient la mort de les seves filles i com, en homenatge a les seves filles, és a dir, els diners els utilitza per homenatjar les seves filles, d'alguna manera, va creant diferents fundacions que porten el nom de les filles i que són dedicats a moltes coses relacionades amb les dones, curiosament. Però també és un home que fa una cosa extraordinària, és un home que, com deia el comissari, la seva vocació era científica, però la circumstància familiar, em sembla que la seva mare i el seu pare es moren relativament d'hora i aquest home que està estudiant, em sembla que és a Anglaterra, ha de tornar a córrer cuita i corrent per posar-se davant de la fàbrica familiar. I per tant deixa la seva vocació científica des d'un punt de vista professional, per dir-ho d'una manera, però l'acaba convertint en una vocació potser més potent a base, de destinar-hi recursos econòmics perquè altres fessin, aquesta vocació científica. D'en Patxot a mi hi ha dues coses que em remouen, que em fan d'això. La primera, que és, i ho diu l'exposició, és un home generós a l'ombra. És un home que utilitza aquests recursos econòmics, molts recursos econòmics que tenia la seva família, per posar-lo al servei dels altres, i diguem-ho singularment al servei de Catalunya. I això ho fa a l'ombra. Tant a l'ombra és que em sembla que una de les coses que estem fent amb aquesta celebració de l'any Patxot als seus 50 anys és intentar divulgar-lo perquè les generacions actuals catalanes siguem conscients de la seva immensa obra. I acabo amb això. Per nosaltres tota aquesta celebració de l'any Patxot en aquest 50 aniversari de la seva mort no és res més que un acte de justícia i de reconeixement de moltes institucions catalanes a un home que va ser generós amb el nostre país. Aquest és el sentit, d'alguna manera, de tot el que estem fent en aquests 50 anys.